L'esdeveniment comarcal de les miniolimpiades d'atletisme visitava este passat cap de setmana l'Eliana. Un dia d'esport i formació que per als alumnes de les escoles és important. Per a tots aquests xiquets, aquestes són una de les poques vegades que poden competir, ja que a aquestes categories no hi ha competicions oficials i són els mateixos clubs de la comarca de Camp de Túria i la Serrania els que organitzen aquestes jornades esportives. Centenars de joves atletes participaren de la miniolimpiada. Modalitats esportives per a tots els gustos. Llançament de pes, salt de llargada, carreres de relleus, tandes de velocitat i altres carreres de fons. Els alumnes de les escoles que entraren en competició eren xiquets i xiquetes de la categoria prebenxamí, benxamí, aleví, infantil, cadet i juvenil. Alta participació d'esportistes i moltes modalitats per a poder practicar, perquè l'edat no és obstacle per a viure l'esport amb la màxima intensitat. La matinal d'atletisme va deixar els menús de l'Escola de la Pobla com a tercers classificats per equips, juntament amb altres bons resultats a escala individual. Uns bons resultats de cara a les miniolimpiades que tindran lloc a la Pobla a l'estiu.